sigui, explicar, expressar, no guardar el que diem. I una mica aquest treball, bueno, una mica no, bastant, m'ha ajudat a fer això. I ara és com que no m'importa mostrar-me o deixar que se'm conegui. I evidentment que hi ha coses que encara fan mal, encara hi ha dolor, però bueno, és com que la por està bastant allunyada.